Mireu, tots coneixeu els ploramiques? Són els nens que, com en Guillem, ploren, fan el marrano i sempre volen fer el que ells diuen. I això sempre no pot ser. Però avui us explicarem la història d'uns personatges molt diferents. Es diuen aprofits, sempre estan contents, no ploren quasi mai. Però a ells els hi va molt bé tenir ploramiques al món. Ara veureu per què. Entrem a casa seva. Que ja vinc! Ja hi som tots! Som feliços i estem contents. Reciclem els trastos que trobem. Quan una cosa es llença, El nostre cap ja pensa. Som els aprofits. Som els aprofits. som els aprofits. Amb els plors dels nens fem funcionar els nostres invents. Com més reviews, més energia. Ja sabeu qui som, ja sabeu qui som. Sí! Ja sabeu qui som, ja sabeu qui som. Ja sabeu qui som, ja sabeu qui som els aprofits.